Bon dia, avui farem un reportatge sobre el Mercat de l'Estrella. Que, bueno, el vam escollir perquè ens van dir de fer un reportatge sobre una botiga o alguna cosa que portés molts anys. Llavors vam decidir fer el Mercat de l'Estrella, ja que segurament hi havia moltes anècdotes i és molt singular. I, bueno, passem. No, vas a ir corriendo, ¿sabes cómo vas? Dins d'aquest mercat hi ha venedors molt professionals. Ara parlarem amb ells. Mira, aquí teniu a l'Amparo, la millor carnissera del mercat de l'Estel, la millor carn que hi ha, la primera qualitat, molt bona clienta, molt bona vendedora. Ai, Fèlix, aquest català, que tens una miqueta, digue'm, carinyo. Que quan portes aquí treballant? En aquest mercat porto 18 anys, carinyo. Has estat en uns altres mercats? Sí, vaig començar a l'edat de 15 anys, perquè no m'agradava estudiar, llavors hi havia oficis, i els pares deien, si no vols estudiar, a fer un ofici. I vaig anar a buscar aquest ofici de carnissera. O sigui, que fa 35 anys que soc carnissera. 18 d'autònoma, no, 9 d'autònoma. 9 anys d'autònoma. Tens alguna anècdota per explicar-nos? Una anècdota, doncs mira, que una vegada va vindre una senyora i em va demanar 30 grams de carn. I jo vaig dir, 30 grams de carn no fotem, molt poca cosa, 30 grams. Vaig agafar el paper i vaig fer així. Miri, senyora, ja tens 30 grams de carn. Això és una anècdota, saps? Perquè mai m'havia passat 30 grams de carn. Mira, veus? Me paguen. Això és un pedido que m'han fet, 50 euros. Això ja és una altra cosa, Vale? Es nota la crisi? Molt. La gent es nota molt la crisi. No mengen el que tenien que menjar. Van al bar, als restaurants, per això sí que n'hi ha, però per menjar no. Se nota bastant. Llavors, creus que la gent s'ha tornat més exigent a l'hora de comprar? No, exigent, miren molt preu. Més que qualitat, miren molt preu ara. Ja no mengen com abans. I això ha afectat el seu negoci? Sí, una mica bastant. Tiren a bastant. Vas fundar tu el negoci? Jo vaig fundar el negoci. Sí, era de la teva família o... No, era la meva tieta, la carnissera, per això vaig agafar aquest ram. Perquè la meva tia era carnissera. I està contenta aquesta parada? Estic Contenta? contenta d'aquí? Sí, petiteta, però matona, estava molt contenta. El que passa que ara ja t'he dit, ha anat baixant una miqueta en picant. Bueno, doncs moltes gràcies. De res, carinyo. Bon dia tingueu. Quants anys portes treballant al mercat? 14. I, bueno, sempre has estat a aquesta parada? No, he estat a dalt i a baix, però sempre en llegums i fruits secs. I sempre ha estat així la parada de llegums i fruits secs o incorporant noves coses? Al principi, des que jo vaig entrar, sí, plats i llegums, fruites i el fruit sec igual, sí. Tens alguna anècdota per explicar-nos? Pues sí, va vindre una senyora a demanar-me fruits secs i n'hi ha un fruit sec que es diu anacards i la senyora no es va donar compte i em va demanar anacondes, que són secs. I va ser molt graciós, vam riure molt. Ha afectat la crisi Sí, tu notes que ha afectat? Home, per exemple, amb la llegum no, perquè és una cosa econòmica. Hem vist que la parada dalt tenia molta gent. Sí, és una cosa econòmica, llavors massa no nota. Sempre una mica sí, no? Però massa no. I creu que els clients s'han tornat més exigents a l'hora de demanar els productes? Si s'han tornat més exigents? Bueno, Hi ha de tot, no? sí, exigents, bueno, no, massa no. La gent massa exigent no és. Lo que volen les coses bé, això sí, però bueno, suposo que més o menys també són coses que no són difícils de fer, són elaborades, però tampoc massa, saps? I més o menys, bueno, tenim gent molt capacitada de cuinar. I quin és el perfil de comprador que ve? Aquí
vais, el perfil són donacions més grans. La gent més jove puja a dalt. Puja a escala. Moltes gràcies per... De res. Adéu. Adéu, noia. Ara anem a parlar amb la Lola, una de les persones més expertes d'aquest mercat. Vinga, anem. Dime. Portes molts anys treballant aquí. Bueno, ens han dit com 50, no sé si estem acertant. Oye, ¿pero de qué van? ¿Quién te lo ha dicho? ¿Quién te ha dicho esta locura? Un pajarell. No tantos años aquí, No, va quants portes, més o menys? Menys. Que porto a lo que és la part aquesta. Ah, vale. Porto, pues, 14-15 anys. A la... Sí? Ojo. Però per Però res de comida ni res de tot això. Jo estava en una altra onda aquí al mercat. No era aquesta onda, la que estava jo fa 50 anys. I ara també me va gravar. Clar, t'hem de gravar com treballes. Vale. No, per treballar, més veu normalment, però soc treballadora. Vale, això també queda? No, jo no estava aquí. Perquè això dels menjars s'han portat relativament nou, no? Bueno, jo t'he dit que fa de 15 a 16 anys que s'ha anat cada vegada més perquè la gent treballa i no li dona tant temps de fer menjar. I ara amb la crisi, doncs, molta gent que s'anava el diumenge al restaurant, doncs ara veieu, compra i s'ho menja a casa. No té què fer i s'ho menja a casa amb companyia i amb tot. Va la cosa? Bien, bé. O sigui, la parada aquesta la vas fundar tu o ja estava... Vam fer nosaltres. Nosaltres només teníem una petita parada al fons d'ous. Això és dels 15 a 16 anys, que farà 16 anys aquest any, que estem aquí. No estava tot això. Això ho hem fet nosaltres. Ho he fet jo, per dir-ho d'alguna manera. Només teníem, al final, que era ous. S'ha notat la crisi? Hombre, ¿y quién no nota la crisis? Claro que es nota la crisis. Pero bueno, estem aquí para combatir-la. Alguna anècdota? No tenia que haver dit abans i no l'haguera comentat. Suposo que sí que hi ha anècdotes. Però vaja, que la gent d'aquí, perquè diuen que fem el menjar casolà. Casolà. I que agrada molt per això. ¿Te gusta, no? Moltes gràcies, Lola. Vale, faci una foto d'allà baix. Vale. Ara veurem el que opinen els que compren al mercat. És consumidor habitual d'aquest mercat? Sí. Prefereix el mercat o el supermercat? Bueno, depèn de les coses que vull comprar. Si vull comprar carn o peix i pollastre, prefereixo el mercat, però si no, el súper. Creus que ha evolucionat el mercat al llarg d'aquests anys? No, No? El troba un ambient semblant? igual i menys gent. Ha notat la crisi al mercat? Ha notat la crisi al mercat? Tancament de parades? Jo veig que ve menys gent al mercat. Vale, doncs moltes gràcies. És client habitual d'aquest mercat? Sí. Fa molts anys que ve... Sí, fa 30. I, bueno, li agrada més venir aquí o anar al supermercat? M'agrada més vindre aquí. Per què? Perquè té més bon gènere. Nota la diferència després de amb la crisi? Si noto la diferència, doncs noto que hi ha molta menys gent. Però no sé si és degut a la crisi, suposo que sí, però també és degut a que l'estadi està tancat i aleshores la gent hi és més fàcil anar al súper. I com creus que ha evolucionat el mercat en aquells 30 anys? Com ha evolucionat? Bueno, doncs ha evolucionat que abans venien més productes frescos i ara també venen molts productes preparats. Vale, doncs moltes gràcies. Després de saber l'opinió de la gent que treballa al mercat i dels seus consumidors, podem afirmar que els canvis més forts que ha experimentat ha sigut la crisi com a conseqüència, la implantació de plats
de plats preparats de plats preparats dins del mercat. Us animem a entrar, ja que és un joc amb gent molt acollidora. Benvingudes Fabiola i Cristina del Col·legi de Príncep de Girona, que m'heu demanat a veure que us contesti unes preguntes per un bon treball que voleu fer i jo crec que quan vulgueu podem començar. Primera pregunta. A quina edat va començar a treballar a la botiga? Mira, la botiga està fundada des de l'any 1960. I era el meu pare el fundador de la botiga. A veure, aquesta botiga va ser primer una botiga de nens, de roba de nens. El meu pare va vindre aquí perquè el senyor que portava la botiga necessitava un soci. I amb el temps es va quedar ell amb el negoci. Vale? Següent pregunta. Sempre he treballat aquí? Nosaltres, com a família, sí. Jo he estat 11 anys a fora, he treballat a fora, però la família sempre ha portat el negoci. És un negoci familiar, és una petita pimes. Des que els pares hi són, sempre hem estat aquí. Segona pregunta. Qui més treballa aquí dels vostres familiars? A veure, com que és un negoci familiar, i després me preguntareu per l'altre negoci, els pares ara ja són grans, estan jubilats i som més germana, la Gemma i jo, Assumpta, que ho portem. Que per cert em dic Assumpta Arxer. Tercera pregunta. El fundador de la botiga, el vostre pare, què pensa o què va pensar sobre qui treballeu aquí? A veure, em sembla que pels pares és un gran plaer i és una satisfacció molt gran que els fills hi segueixin el negoci, no precisament perquè sigui un bon negoci o un mal negoci, sinó perquè les suors de tota la vida d'ells van continuant. És una nova generació. Quarta pregunta. Us agradaria que els vostres fills treballessin aquí també? Sí, però no esperem que els nostres fills treballin, perquè com esteu ara tots la gent jove, no sé si treballareu o no treballareu aquí. Prefereixo primer que estudin, es preparin, que treballin a fora i llavors que portin l'experiència de fora a casa. Cinquena pregunta. Segons les nostres fonts, sabem que teniu uns tallers de confecció. Què és el que es fa exactament? A veure, són uns tallers de confecció artesana. Artesana, pertaneix al gremi d'artesans, perquè es fan brodats industrials. Mira, aquest és el meu fill, per cert. Sí, mira. Aquest és l'Àngel. Espero que aquest sigui la propera generació. No ho sé, però potser podrà seguir. Au, vés, ara me toca a mi. Doncs són de brodats industrials. Aquests brodats va començar que, com que tots els negocis familiars, mica en mica,
poquet a poquet, com que abans no existien màquines industrials de tipus brodats o eren molt cares, aquí en Espanya, portàvem els llençols i tota la confecció a brodar a mà. I anàvem pels pobles on hi havia brodadores, els hi portàvem la feina i el diumenge els hi recollíem. O sigui, nosaltres no teníem mai festa, perquè els petits empresaris no han tingut mai festa, quasi. I mica en mica es van anar a fer setimets i vam comprar màquines industrials que precisament són alemanes. Sisena pregunta. A on estan localitzats? Aquí, a Barcelona capital. Els dos negocis estan a Barcelona capital. Setena pregunta. Exporteu els vostres productes o us importen algun tipus de material per als vostres tallers? Mira, per lo que és la botiga, importem gènere d'Itàlia i de París i d'algun altre lloc, però molt poc. Normalment treballem en producte nacional, perquè creiem que el producte nacional s'ha d'apoyar i el que és el producte nacional és més de qualitat que segons quins països, i no ho diem. Llavors, el nostre és producte nacional de qualitat. El que es fa referent al taller, tot ho brodem per Espanya, alguna cosa hem exportat, l'únic que importem són les peces de les màquines i uns esprais que necessitem per fer els brodats per ficar-los-hi la roba. Vuitena pregunta. Al principi, com es produïen els vostres productes? Doncs ja t'ho he explicat. Agafant el cotxe, carregant el de gènere i anant cap als pobles a brodar. I els d'aquí els compràvem els fabricants que ens aportaven el gènere. Stop. Perdoneu que ens han tallat, han entrat clients i s'han d'atendre. Bueno, doncs ja crec que t'ho he contestat, anàvem amb el cotxe a tot arreu i anàvem i portàvem i ho encaixàvem i teníem un viatjant que anava a les indústries o a les botigues a vendre. Ara no, ara el que són els fabricants ens ho porten a brodar. Per exemple, ara us ensenyaré el que estem brodant. Mira, això és una beca. Veus? És una beca d'universitat per a les promocions que ens encarreguen moltes pels col·legis i precisament ara estem fent això, aquests brodats. I a la botiga, el que dic, és un... Perdoneu, digue'm, una altra pregunta. Desena pregunta. La botiga és alta costura. Quin tipus de clients rebeu? A veure, alta costura, dintre de la moda, significa peces fetes a mà. Normalment el tipus de clients és mig. No, el cost d'un aparell de producte d'alta costura i de producte nacional no és baix, és estàndard mig. Jo procuro tindre qualitat a bon preu, perquè a damunt estem visquent en una barriada, en la botiga en una barriada, tampoc posar els preus del centre de Barcelona. Perquè com que la botiga també és de propietat, m'estalvio el lloguer i ho puc fer. Hem observat que dins de la botiga hi ha un pou. En coneixeu la història de per què està allà? Nosaltres pensem que aquest pou estava ja a la botiga des de sempre, perquè tot això, tot el barri del Clot, eren camps. I aquests edificis es van fer sobre edificacions antigues. Suposem que això era una masia i la casa està feta sobre la masia on hauria d'haver-hi un pou. El pou no ho sabíem pas que existés i fa qüestió de 6-7 anys que vam fer les obres i ens va sortir aquest pou. I el tenim molt maco, que quan vulgueu vindre-la a veure, dieu, que som amics de la Fabiola i de la Cristina, veniu. Última pregunta. Per què no el vareu tapar quan vau obrir la botiga? Em sembla que aquestes coses antigues de la gent que ha tingut un esforç s'han de conservar.
perquè és un patrimoni nostre i és la història, no?, de la vida, de com s'ha viscut i el tenim per gaudir-ne. Bueno, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i un saludo a l'escola i a la mestra i al professor que us està fent classe. I dona-los-hi canya. Adéu.